Amb aquesta candidatura vull donar un pas ferm per ajudar i treballar en la construcció d'un model de ciutat on les persones i les seves necessitats estiguen en el focus de les polítiques municipals, ficant l'accent en els barris i en els diferents moviments socials d'aquests, per a que es puguen atendre millor les seves necessitats i prioritats. Es tracta d'una decisió personal, però que prové d'una forta convicció de que la ciutat de València necessita un canvi polític, econòmic i social. Necessitem treballar per una ciutat que promova la participació política dels seus ciutadans i reconeixi la diversitat cultural, política i social. Crec en un model de desenvolupament local basat en els mercats locals, la defensa de l'horta i els seus productors, el bé comú, el consum responsable i les finances ètiques. Podem m'il·lusiona, representa tots els meus valors per als que lluite. Per això vull treballar i aportar la meva experiència en la construcció d'una ciutat més justa i sostenible. Clar que podem.